La programació cultural de Can Felipa s'apagarà el 2014. L'Ajuntament vol convertir el centre cívic en un hotel d'entitats i traslladar l'espai d'arts visuals a un altre lloc. El barri demana com un espai per allotjar-hi diverses entitats, doncs ho puguem fer-ho i, i, i aquestes necessitats expositives, que són de ciutat, no són de barri, doncs es puguin assumir en un, en un altre dels espais. Aquesta versió no coincideix amb la de la coordinadora d'entitats del Poble Nou, que nega haver demanat aquest espai. Hi ha una necessitat d'espais per les entitats al barri? Correcte. Hem demanat espais per les entitats al barri? Correcte. Hem demanat Can Felipa com a espai per les entitats? No. Aleshores no, no estaríem d'acord perquè, entre altres coses, no hem pogut participar d'aquesta decisió. Si el trasllat es fa efectiu, es posarà punt final a un projecte que va arrencar l'any 1996 i que ha crescut de la mà del centre cívic. Al districte, l'únic centre que té una especialització en art contemporani és Can Felipa. D'aquí la importància de la sala i d'aquí que, donada la pressió per situar entitats, eh, s'està buscant una alternativa. Per una part del moviment cultural i associatiu del barri no vol una alternativa i per això, des de fa una setmana, estan recollint signatures per aturar-ho. A hores d'ara en tenen més de 2.000. És una decisió errònia, aleshores demanem que, que es reculli en aquesta decisió eh, i bueno, continuarem fent accions i continuarem amb la campanya de recollida de signatures fins que, fins que això sigui així. De moment, però, des del districte ja estudien el cas per trobar-hi un emplaçament alternatiu i ho fan conjuntament amb l'ICUP amb la premissa d'ubicar l'espai d'arts visuals a Sant Martí. Un dels primers dels quals s'ha parlat per acollir-lo és Can Saladrigues, que ha quedat descartat per una qüestió econòmica.